geòlegs, físics i químics, astrònoms, geòlegs, tots són científics. Newton, Einstein, Darwin i Fleming, Edison, Galileo i Madame Curie. Mitjançant l'observació i el raonament, els científics arriben al coneixement. Amb les ciències podem fer nous descobriments i que el món siga millor del que coneixem. Metges, biòlegs, físics i químics, astrònoms, geòlegs, tots són científics. Newton, Einstein, Darwin i Fleming, Edison, Galileo i Madame Curie. Estudiar els éssers vius i tot l'univers, crear nous medicaments per curar la gent, donar les respostes a allò més important. Fa molts anys ens creiem que el món era quadrat. Metges, biòlegs, físics i químics, astrònoms, geòlegs, tots són científics. Newton, Einstein, Darwin i Fleming, Edison, Galileo i Madame Curie. Metges, biòlegs, físics i químics, astrònoms, geòlegs, tots són científics. Newton, Einstein, Darwin i Fleming, Edison, Galileo i Madame Curie. Mitjançant l'observació i el raonament, els científics arriben al coneixement. Amb les ciències podem fer nous descobriments i que el món siga millor del que coneixem. Metges, biòlegs, físics i químics, astrònoms, geòlegs, tots són científics. Newton, Einstein, Darwin i Fleming, Edison, Galileo i Madame Curie. Estudiar els éssers vius i tot l'univers, crear nous medicaments per curar la gent. Don't I...